Primer que res, bona tarda a tothom, benvingudes i benvinguts al concurs de redacció que cada any organitzem aquí a la Fundació CaixaVinaròs quan s'apropa la festivitat de Sant Antoni i enguany ja és la 33 edició, d'acord? Aleshores, també agrair un any més al professorat per la vostra implicació per a que el concurs sigui possible. Us recordem a tothom que el lliurament de premis serà el proper dia 16, que és divendres, al mateix lloc i a la mateixa hora. Tothom, per simple fet de participar, rebreu una calculadora científica. I també este dia se sabrà qui han estat les guanyadores o els guanyadors. Perquè refrescar-vos una mica la memòria, vos diré que el primer premi del concurs consisteix en una llibreta de CaixaVinaròs amb 250 euros. El segon premi, una llibreta de CaixaVinaròs amb 200 euros i el tercer, una llibreta de CaixaVinaròs amb 150 euros. I a part, el centre docent al que pertany el premiat o la premiada en primer lloc rebrà una dotació econòmica de 300 euros per a material didàctic. Si us sembla bé, abans que res, passaré la llista per veure qui ha vingut o si falta algú, d'acord? Començarem per la Divina Providència. Aitana Ruiz Forner. Andrea Vélez Cucala. Martina Facúndez Manero. Si hi ha algun cognom que dic malament, m'ho dieu i ho modifico, ¿vale? De la Consolació. Valentina Aragonés Guzmán. Adriana Herrero Alvarado. Vega Redondo Aguilella. Del Leopoldo Querol. Ana Rodríguez. Pues no ha vingut. Sí? Qui és Ana Rodríguez? Està o no està Ana Rodríguez? No, no està. Vale, pues la tachem. Daniela Dols. No està. Clàudia Navarro. Elia Ferrero. Fran Casanova. Pau Jiménez. Escolta. Perla Vega. Noa Mellado Forcadell. Hola, Noa. Iago Merchan Ferrer. Ona Sanz Amela. La substituïxes i te diuen? Quirós en K? En Q? Vale. Què més? Quirós, què més? Baslo? Adelina Andrònic. No està. Ranya Elisa Mialca. Tampoc. Lucas Rodríguez Corral. Ana Ferrer Escodina. Nela Fonellosa Hidalgo. Aina Pérez Ferrer. Mar Folk Forner. Agustín Muñoz Rivera. Carla Mas Forner. M'he deixat algú del Leopoldo? Vale. Doncs anem amb el Vilaplana. Míriam Bencadur. Telma Esparducer. Núria Obiol. Pablo Meseguer. Mariam Bouzekri. Martina Oms. Amaya Molina. Pau Segura. Joel Valls. Ayub Susi. Martina Castejón. Eric Álvaro Paterova. No està. Laura Cerney. Sara María Chibu.
Emma Ariadna Banda. Què ho he dit malament? No. Zoe Ferreira. M'he deixat algú del Vilaplana? Vale, doncs estem tots, d'acord? Doncs vinga. Vale. Ara una mica de silenci i escolteu-me perquè així ja no me caldrà tornar-ho a repetir, vale? Tothom teniu a sobre la taula una carpeta que té 2 folis, d'acord? Estos 2 folis n'hi ha un en blanc i un que està numerat. I a la mateixa carpeta teniu una fitxeta i un sobre, d'acord? Primer que res, heu d'omplir la fitxeta i posar-la dintre del sobre. I ho deixeu damunt la taula que jo passaré a recollir-ho. D'acord? Omplir la fitxeta i deixar-la damunt de la taula que jo passaré a recollir-ho. I ho fiqueu dintre del sobre. Posteriorment ja podeu començar a fer la vostra redacció. La redacció la podeu fer en castellà o en valencià, com vulguéssiu. Teniu una hora de temps a partir del moment que jo vos diré que comencem. És molt important que recordeu que la redacció no s'ha de signar ni que ha d'aparèixer el vostre nom en cap lloc, de manera que el jurat que corregirà les redaccions i té que decidir quina és la redacció guanyadora no sàpiga qui és l'alumne que ha fet la redacció fins al final, que aleshores és quan ho descobrirem els sobres. Les redaccions tenen que ser anònimes per a que no se sàpiga qui és l'autor o l'autora. Si voleu anotar alguna idea en brut, ho podeu fer al foli que teniu en blanc, però a mi m'heu de donar com a definitiu el foli que té el número i la imatge i el títol de la redacció. Ho heu entès? Me teniu que donar el foli que està numerat i que té el dibuixet, que és on té que anar la redacció. L'extensió la podeu fer la que vulgueu. Teniu en compte que el mínim té que ser un foli per la part de davant i el màxim un foli per davant i per darrere. Enguany us demanem que feu la vostra redacció al voltant del tema com imagines el Vinaròs del futur. Vinaròs és el lloc on vivim, però com serà el Vinaròs d'aquí uns anys? Entonces, com que el futur no està escrit, les vostres idees poden ajudar una mica a construir-lo. Per això us proposem que imagineu com us agradaria que fos el Vinaròs del futur. Aquí no hi ha respostes correctes o incorrectes. Aquí el que hi ha són unes idees i unes mirades diferents que ens poden ajudar a millorar la nostra ciutat. Per tant, imagineu, escriviu i compartiu les vostres idees sobre el Vinaròs del futur. Abordeu la redacció com vulguéssiu. Teniu llibertat per a opinar, però teniu en compte que us heu de cenyir al tema que se us demana. En cap moment se pot tindre damunt de la taula cap mòbil, ni se pot fer cap consulta de cap tipus. I com que m'ho pregunten tots els anys, se pot utilitzar típex, d'acord? Si durant la redacció voleu fer alguna pregunta, aixequeu el braç o teniu algun dubte i jo vindré i us ho intentaré solucionar si puc, d'acord? Una cosa que sí que heu de tenir en compte, que sí que és el que mira molt el jurat, són les faltes d'ortografia. Suposo que això ja ho tindreu una mica en compte. Us torno a repetir que teniu una hora. Ara són les 6:15, d'acord? Jo a les 7:15 vos diré que ja la redacció s'ha acabat. Vos aniré avisant una miqueta abans per a que poguéssiu cronometrar una mica el vostre temps, però primer que res ja reompliu la fitxa i deixeu-la damunt la taula que passaré a recollir-la. Algú té algun dubte? Dime. Sí, perquè així si jo vos tinc que dir alguna cosa de qui ha guanyat o no veniu o algun tema de lo de la llibreta de Caixa Rural per a saber-ho. Alguna pregunta més? Sobretot això sí, en silenci. M'esteu sentint? En silenci tota l'estona. Dime. Dime. Per anotar... No, només me teniu que donar el que està numerat. Dime. L'adreça és el correu electrònic? Me dona igual correu electrònic que l'adreça de casa, el que vulgueu. És un contacte per a, si de cas hi ha alguna història, per a poder-vos-ho dir. Me dona igual, el que vulguéssiu. Després penseu que aquestes fitxes jo les destruïxo per la llei de protecció de dades, no hi ha cap problema. Repetixo, en silenci, per favor, no comenceu a comentar entre vosaltres. Si teniu algun dubte, aixequeu la mà i 6:15 comencem, d'acord?